primers contactes dels diputats electes de Junts per Catalunya en Carles Puigdemont a Brussel·les. La formació cerca la fórmula per afrontar amb garanties la investidura i no descarta la via telemàtica. Un cop arribem al ple d'investidura, que l'ha de convocar el president o presidenta del Parlament, escollirem dintre de les opcions que permet el reglament quina creiem que... Per Esquerra, la prioritat és formar un govern independentista i no tant que el presideixi. El que cal, el que és imprescindible, és que hi hagi govern perquè les persones, repeteixo, són molt necessàries, algunes ho són més que molt, però ningú no és imprescindible. Els socialistes catalans estan convençuts que la investidura telemàtica no és legal. Miquel Iceta pronostica que Puigdemont acabarà renunciant a la investidura. Nosaltres no participarem en un debat en el que el candidat a la presidència no estigui allà? Però és que, en quin cap, quin precedent del món, de què estem parlant? Jo crec que no es presentarà la investidura a Carles Puigdemont. Crec que finalment a la majoria independentista s'obrirà pas una idea que ja hi és i que ja estan debatint entre ells, que no convé nomenar per càrrecs persones que no els poden desenvolupar. Seria el cas de Forcadell i també el de Jordi Sánchez i de l'exconseller Joaquim Forn. Els seus advocats han presentat avui un escrit al Suprem per demanar que surtin de la presó. La defensa de Jordi Cuixart ho farà d'aquí uns dies. Ahir tots tres renunciaren a la via unilateral davant del Suprem i es comprometeren a respectar la Constitució.